quants camins l'home haurà de passar abans que arribi a ser algú. Quants mars haurà de creuar un colom blanc per dormir a la platja segur. Quants canons més hauran de disparar abans que per fi es quedin muts. Això, amic meu, només ho sap el vent. Escolta la resposta dins del vent. Quantes vegades podrem mirar amunt abans d'arribar a veure el cel? Quantes orelles haurem de tenir per sentir com ploren arreu? Com a grup impulsor que som del català a Girona, doncs sempre ens hem implicat com a departament, i jo com a cap de departament, a retre homenatge a les persones que han fet possible que avui sabem la llengua catalana i amb molta delicadesa intentem vendre aquest producte als estudiants. De tal manera que d'aquest objectiu proposat a l'Ember Verdú, de fer conèixer la seva obra, la seva biografia, n'han sortit més de 150 activitats entre primer d'ESO i segon de batxillerat, i aquí, lògicament, només n'exposarem unes quantes perquè no dona per més. D'aquesta manera, aquella figura emblemàtica del rovelló que ens va fer viure tantes generacions i que voldria apropar la ciutat de Girona als meus alumnes de l'Institut Santa Eugènia, s'ha complert. Coneixen en Rovelló, en realitat coneixen la vida i l'obra d'un mestre, d'en Josep Vallverdú. A mi m'agradaria que a tots aquests alumnes que han fet possible aquestes activitats que ara veureu, pugessin aquí amb mi, perquè ells, elles, ells i elles han de salvar el llegat dels mestres. Voleu pujar un moment aquí, sisplau? Cracs! Cracs! Només ho sap el vent. Escolta la resposta dins del vent. I amb el que vam intentar va ser intentar resumir la història al màxim possible, de manera que poguéssim fer un sketch pensant en la idea de si ensenyem això a un nen, que es pugui fer una idea del que és la història del rovelló. Llavors va sortir aquest vídeo que bàsicament és un stop motion que consisteix en això, en fer moltes imatges i que simulin una animació, un vídeo, i vam fer mig miler d'imatges i va quedar això. I juntes queden així en el vídeo, i llavors tot el nostre esforç el vam implicar en intentar fer referència en el gran escriptor que és Josep Vallverdú. Això, amic meu, només ho sap el vent. Escolta la resposta dins del vent. Quantes vegades podrem mirar amunt abans d'arribar a veure el cel? Quantes orelles haurem de tenir per sentir com ploren arreu? Quantes morts més ens caldran, amic meu, per
per saber que ha mort massa gent. Això, amic meu, només ho sap el vent. Escolta la resposta dins del vent.